bones, benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us explicaré la meva experiència del curs acadèmic anterior, perquè com falta un mes, dic, per començar el curs una altra vegada, dic, pues vaig a fer un vídeo per si la gent ha de fer el que vaig fer jo, o primer de batxillerat, o també vaig fer una assignatura per la IOC, que això potser us interessa més, i vaig fer tercer de francès de la EOI, i llavors dic, pues els vaig explicar perquè potser a algú li serveix la meva experiència. Si ho he fet bé, teniu això de baix dividit, i si no, a baix a la capseta de descripció teniu les marques del temps perquè aneu a l'apartat que us interessa. I ja està, res, comencem! El primer curs que vull explicar és primer de batxillerat, perquè és com la cosa principal que feia. El mètode principal que feia servir per organitzar els meus apunts, les activitats i això que fèiem a classe, era aquestes fundes de paper, això, que només en tenia una, pues caben bastantes coses, que està petada, però bueno, tampoc passa res. I feia servir aquestes fundes així, i en tenia una per cada assignatura, i llavors doncs, quan ens donaven fitxes o algo, fotocòpies o coses així, doncs ho guardava. I llavors quan acabava el tema o ja havia fet examen d'allò, ho guardava tot a casa amb un carpesa gros. La manera d'organitzar-me, jo no feia servir agenda, feia servir un quadern que no he trobat, però bàsicament apuntava dilluns, jo què sé, 24 de març, guionet, tal, guionet, català, pàgina 35, exercici 4. Els exàmens me'ls apuntava al calendari del Google perquè llavors ho tenia al mòbil i em posava recordatoris i així no se'm passaven els exàmens. Bé, el següent que vull fer és passar ràpidament per les assignatures que vaig fer i donar-vos una breu opinió, Vale, comencem, ho tinc apuntat per no deixar-me'n cap. Començaré per les comunes. Les van fer tota la meva classe, però... Filosofia, que, quan estudiava per l'examen em semblava interessant, però fa pal. A mi és una assignatura que em feia pal. I a més, si les tens a les 8 del matí, un dilluns... Català. També us vull comentar les lectures obligatòries que vam tenir per si us toca llegir-les. Així ho faig ràpid. Català. Em feia molt pal, ho sento molt. M'agrada molt el català. Estic fent vídeos en català, això demostra que m'agrada el català. Però no m'agrada la classe de català. O sigui, ho sento molt, però... És que no m'ha agradat mai, sempre m'ha fet mandra. Ho sento molt, estudiar català no m'agrada. Però és necessari. Estudio català i parleu català, home. Lectures obligatòries. A mi m'han tocat el Quim Monzó, un llibre del Quim Monzó de contes, que no m'agrada gens, era molt complicat, i a sobre els exàmens, xunguíssim. Mira el trencat, vam haver de fer treballs, me'l vaig llegir. El llibre em va agradar molt, m'agradaria llegir-me'l sense haver de fer un treball. I després, Terra Baixa, que no me'l vaig llegir perquè estàvem en confinament i ens van dir, pues si voleu us podeu mirar l'obra de teatre. I em vaig mirar l'obra de teatre i no em va agradar massa. A castellà fèiem quasi el mateix que a català, analitzar frases i aquestes coses que es fan. I literatura també vam fer una mica. Vam llegir Luces de Bohèmia, que va ser superguai perquè vam fer un escape room com amb el motiu de Luces de Bohèmia i va ser bastant guai. I també durant el confinament vam fer el Lazarillo de Tormes i bien, feia el TDR de la novel·la picaresca. Algú em devia agradar. Seguim! És que és superinteressant. El Lazarillo de Tormes. Que m'agrada molt. Després, anglès. Jo vaig començar el curs que vaig pensar, jo acabaré segon de batxillerat i faré filologia anglesa. Pues no. Ara no és el plan. No sé, anglès no m'agrada molt, se'm feia superavorrides les classes. Després tenim CMC, que m'agrada bastant, però no m'agradava tenir que fer exàmens. O sigui, em semblava superinteressant que m'ho expliquessin, però haver-m'ho d'estudiar per fer un examen no m'agradava, em feia molt pal, horrible. I per últim, de les comunes, educació física, que em feia molt pal sempre, però després m'acabava passant bé. No comments, sempre he odiat educació física. Hi ha dos tipus de persones, o t'agrada o l'odies, punto. Ara passem a les assignatures pròpies del batxillerat humanístic, que són les que m'han agradat més. I jo vaig fer d'optatives llatí, literatura, francès, alemany i grec per la IOC. De llatí... No tenia el llibre i fèiem tot d'apunts. Durant el confinament també vaig fer alguns apunts, però em vaig quedar als pronoms d'identitat. Ja després d'això no vaig apuntar més. Doncs mira, primera declinació, segona declinació,
quarta declinació, present, bueno, etc, no? I després, aquí tenia tota la teoria, perquè així tinc com un llibre amb la teoria, també tinc exercicis de traducció. I després, a l'ordinador sí que tinc apunts d'història i això, perquè preníem apunts, i m'ho he passat a l'ordinador. A veure si... Mira, aquí tinc un text traduït. I exercici, m'agradava molt, ja dic, m'ho passava molt bé. Després hi ha literatura que... m'encanta! La meva assignatura preferida de primer de batxillerat, sí, em fa molta pena perquè aquest any hem fet literatura castellana i l'any que vam tocar catalana, que segur que també és superguai, saps? Però, no sé, tio, a mi m'agrada molt literatura castellana. Gràcies a fer literatura castellana vaig reconsiderar el meu futur i ara de moment, us he dit abans que jo volia filologia anglesa, ara de moment vull fer filologia hispànica amb traducció i llengües aplicades. No sé, jo crec... Tinc un any per tornar a canviar d'opinió, així que, quién sabe, però de moment m'agrada no, me flipe. Després tenim francès, que només feia 2 hores, em va agradar molt. Francès, superguai. I després tinc alemany, que jo ho sento molt, però m'agrada més el francès. És que l'alemany em sembla feo. Hi haurà gent que li agradarà l'alemany. A mi em sembla útil, perquè jo que sé, doncs, un idioma més, però m'he oblidat del que sabia. Qüestió final, bueno, tot i haver viscut una pandèmia que ha sigut una merda i enfonsat al mig curs, a part de les pèrdues humanes i la crisi heavy que ha deixat. Bueno, jo estic contenta amb les notes que he tret, i ja està. Passem a ioc. Primer del tot, això no és un missatge per desmotivar-vos de que feu ioc. Si no teniu cap millor remei, feu ioc. Però ara, prepareu-vos. Hi ha assignatures que duren 3 mesos només, em sembla que és, i després n'hi ha com el meu que dura tot el curs. Però acabes a l'abril o així, no sé quan acabes. A veure, estic contenta? No. Podria ser pitjor? Sí. A veure, us explico. Vas super hiper mega ràpid, ¿vale? Això, que clar. Temps per assimilar la informació? No tens. A veure, si només fas ioc a la teva vida, doncs molt bé, però si tens primer de batxillerat i a sobre tens una vida, doncs, no sé, complicat. El que hi havia era, a grec hi havia un apartat de mitologia, llengua, llavors tenies, el més important eren les activitats de lliurament, que és el que comptava més. Tenies 2 qüestionaris de mitologia i de cultura, crec que era això, i, no, mitologia i història, i després tenies les activitats de lliurament, que eren de llengua. Te les havies d'imprimir, les havies de fer, les havies d'escanejar i les havies d'enviar. Tenies 2 setmanes, crec, per lliurament, i això, jo feia les activitats de lliurament 2 dies abans, per si alguna cosa anava malament, podeu arreglar, i no feu a l'últim moment, però com que quasi ho feia a l'últim moment. Bueno, el dia que m'hi posava, em passava tota la tarda fent l'activitat, assimilant, recordant la informació de la setmana anterior, de les 2 setmanes anteriors, no sé. Vaig fer 2 exàmens, un a classe, un a l'institut i un però telemàticament. La tàctica és, tu estudies tot i vas a fer l'examen. Perquè, no sé, no m'agrada gens. O sigui, el primer quadrimestre vaig tenir una profe que tardava un munt a corregir-t'ho i tu no sabies si ho havies fet bé. I llavors, si no has assimilat lo del lliurament anterior, pues fes lo del lliurament següent, pues és difícil. No sé, bueno... Llavors, un consell. Per exemple, de la meva assignatura de grec van enviar un missatge que volien fer un grup de WhatsApp de la gent que feia grec. Jo us recomano que us hi poseu, perquè així no us sentiu tan sols la vostra aventura d'aprendre per vosaltres mateixos. Perquè hi ha un profe, sí, que només fa que corregir. A veure, tampoc li vaig enviar mai res, perquè com el meu insti, la profe de llatí també era profe de grec, pues li anava a preguntar amb ella abans de preguntar-li un desconegut, perquè sabia que m'ho explicaria bé. Llavors, l'únic bo de ioc és que jo, per exemple, tenia 4 hores a la setmana que no tenia classe presencial, representa que havia de fer ioc. Jo el que feia de vegades era preparar-me, si tenia 2 hores últimes, que llavors al meu institut pues, em deixava marxar, i després tenia un dia que teníem tots els de la classe que fèiem ioc, bueno, tots no, uns quants que fèiem ioc, i llavors pues, xerràvem.
i si xerràvem i si teníem examen, pues repassàvem per l'examen, després, si teníem examen aquell dia, pues repassàvem per l'examen, i després hi havia una hora, que era penúltima hora, que jo passava molt malament, perquè m'agafava molta son. Perquè jo em posava a fer feina però m'agafava son i llavors era horrible. I per últim arribem a l'últim apartat, que és la EOI. Jo estic molt contenta. És una decisió que gràcies a l'any del passat per haver fet, de dir, vinga, em vaig apuntar a la EOI. Què passa? A veure, aprens moltíssim, perquè tens 4 hores de la setmana de classe i a sobre els deures que has de fer, o sigui, és feina, és temps, però aprens. Jo, per exemple, passava francès una mica a veure, prou bé, però la fluïdesa no, saps? I ara sí. O el passat i això, em costava, allà com t'expliquem bé, a la classe també ho expliquem bé, però com ho treballes molt i m'aixeques molt, doncs també. Sobretot m'aixeques molt l'expressió oral perquè et fan com fer exercicis amb altra gent i superguai. També superguai que la gent que ve és com de diferents mons. Per exemple, hi havia 2 de la meva edat, una que era un any més gran i gent gran. Hi havia un senyor que em sembla que estava jubilat, saps? I gent que treballava i tal. Llavors, a les conversacions que feies, aprenies coses i era superinteressant. Inconvenients. Que si no està al teu poble t'has de desplaçar. Jo, a l'EOI més propera està a un quart d'hora de casa meva, amb cotxe, que no és tant, però no era un quart d'hora. Era un quart d'hora arribar al poble. Fins que arribaves a l'EOI, tira, mitja hora abans sortia de casa. I si s'acabava la classe a les 9, a les 9:30 arribava a casa. Llavors havia de sopar, havia de fer... feina... L'acabava sempre quasi abans d'anar. Però en general, això, era molta estona. Durant el confinament ens van demanar feina i sí que se'm va fer una mica bola, però ho vaig parlar amb la profe i ens va dir que anéssim fent amb la calma, saps? Que estem en una pandèmia i chill. Així que res, us recomano que aneu a l'EOI? Sí, aneu-hi, que aprendreu molt. Consells. Jo et recomano que t'organitzis. Jo, per exemple, feia repàs cada dia una hora, anava a l'EOI, tocava la guitarra, anava a sardanes i militava el jovent republicà. I m'ha quedat un excel·lent, o sigui, organitza't. Vale? Perquè és possible. Jo confio en tu, però organitza't, apunta't. Jo m'apuntava tot. Les hores en què ho havia de fer. També et recomano que coneixis, t'autoconeguis i sàpigues quan tardes a fer les coses, perquè així et pots organitzar millor. Per exemple, jo sabia que fer una redacció en francès, em reservava una hora. Si tardava menys, bé, i si tardava més, malament, però, eso. El tema de TDR, no t'estressis pel tema. Tinc el clar, si el tens clar, millor, i si el canvis, no passa res. Que a mi va passar, no en saber res, em estava superestancada amb el tema que vaig triar al principi, i després el vaig canviar i ara vaig fent. Tampoc és que ho tinc super hiper mega avançat i digues, buah, és que ho tinc quasi acabat. Però, vaig fent, amb calma. També et recomano molt que reservis temps per tu mateix. Perquè, si no, això, a veure, fent primer de batxillerat i fent qualsevol curs, si només et dediques a estudiar, estaràs una mica cremat del cap. Reserva temps per tu mateix, fes coses que t'agradin, no socialitza. Si tens un cap de setmana que la segona setmana tens 3.000 exàmens, pots quedar amb els amics per estudiar un dia, un dissabte a la tarda. La resta de temps, si et va millor estudiar tu sol, però estudies tu sol, no sé, balanceja una mica. Vale? És la clau. Després, et recomano també el que he dit abans relacionat amb organitzar-se, que segueixis uns horaris. Jo, per exemple, tenia anar a l'insti, dinar, repàs, tanta estona per fer deures, llavors uns dies anar a l'EOI i això, organitzar. Aprofita primer de batxillerat, disfruta-lo. Ara no sabrem com va el curs, però tu disfruta, que et queden 2 anys. Si t'has canviat d'insti, no ho sé, però si estudies a l'insti que has estudiat sempre, disfruta, perquè jo, per exemple, és l'insti del poble, ens coneixem tots des de bebès, i són els últims cursos que faràs amb els teus companys, i ja està, disfruta, no t'estressis. Si la cagues, a segon ho pots arreglar, i si ja et va bé, ja et va bé, puges nota, millor, i ja està. La clau és això, no t'estressis. Res, fins aquí, espero que us hagi agradat el vídeo, que us serveixi, i si em voleu veure més la cara, em podeu seguir per les meves xarxes socials. A Instagram no, però a Twitter soc bastant activa. Així que res, us animo a això. Ho teniu aquí baix. I res, que ens veiem a la propera. Adeu!
Adéu.